Soc Martí Carbonell, conductor de màquina trepitjaneus a Masella, des de la temporada 87-88. Vaig estar els 2 primers anys als remuntadors, després vaig entrar de píster i al cap d'uns anys vaig entrar de maquinista. La nostra feina amb les màquines trepitjaneus és bàsicament reacondicionar les pistes per mantenir el mantell nival més ben acondicionat per la pràctica de l'esquí. De fet, cada dia n'aprenem una mica, però per ser un conductor amb una mica d'experiència, 3 anys. En aquests moments som 5 maquinistes, normalment n'hi ha un de festa, un al torn de matinada i els altres ens repartim la feina entre les feines de cable i les feines sense cable. El cable o winch el fem servir per fer grans pendents, i a vegades no tan grans, per poder remuntar la neu sense lliscar per sobre, que la màquina tingui més estabilitat. Des del punt d'anclatge fins a on està treballant la màquina hi poden haver més de 1.000 metres de distància, principalment els divendres. De fet, abans sí que eren dies molt puntuals, però ara és cada dia. Era problemàtic els dies de lluna, però ara, amb la qualitat dels frontals que porten, ja això no és un problema. Cada dia hi ha trànsit, 5 o 6 a 300, depèn del dia. La neu natural sempre és més lleugera i es compacta més amb el pas de la màquina. La neu produïda, pràcticament l'únic que hem de fer és moure-la d'un lloc a l'altre. Els nervis que passo amb els esquiadors de muntanya. El que més m'agrada és acabar la nit satisfet del treball que he fet, del que he millorat aquella pista pels dies següents.